Pel que fa a l'actualitat del primer equip, Gustavo Siviero podria ser destituït com a entrenador del Lleida Esportiu en els pròxims dies. La paciència de la direcció esportiva amb el tècnic argentí s'ha esgotat i el maig d'aquest diumenge davant l'Eldenc podria ser l'últim de Siviero a la banqueta blava. La derrota de l'equip davant el València B l'ha tornat a situar en llocs de descens directe a falta només d'un partit per acabar la primera volta. L'entrenador del Lleida Esportiu, Gustavo Siviero, podria tenir dies comptats a la banqueta blava. Els mals resultats de l'equip podrien haver condemnat la continuïtat del tècnic argentí, tot i que en les últimes setmanes la direcció esportiva s'havia afanyat a mostrar-li el seu suport. El cert és, però, que Siviero està en la corda fluixa i que el partit d'aquest diumenge davant l'Eldenc es presenta com un autèntic match-ball, tot i que no és descartable que hi pogués haver moviments inclús aquesta setmana. La victòria de la setmana passada davant el Llagostera va ser un miratge atenent al que es va veure dissabte a València. Una nova derrota amb una imatge preocupant i els blaus novament en descens. Un gol d'Aridai va sentenciar un maig que va tenir la figura del porter Álvaro Campos, el jugador més destacat. Es van tornar a pagar les errades defensives, amb un Turo Flores expulsat, i la innocència en atac amb arribades amb poc perill. Un guió de partit ja conegut i que encara no s'ha pogut solucionar. L'entrenador del filial, Gerard Albadalejo, que sona amb força per ocupar la plaça de segon entrenador vacant després de la destitució d'Horacio Melgarejo, va ser a València presenciant el partit en directe. Aquesta setmana es podria confirmar la seva incorporació al primer equip i inclús podria substituir temporalment a Siviero en cas que aquest deixés d'ocupar la banqueta blava en els pròxims dies. També continua oberta la possibilitat d'incorporar jugadors al mercat d'hivern i de donar baixes en l'actual plantilla, tot i que això està supeditat a que solucionin els deutes amb els jugadors de la temporada passada que han denunciat la seva situació davant l'AFE. Un panorama, doncs, força incert per un Lleida que, a falta d'un partit per acabar la primera volta, es troba en descens a 2 punts de la salvació.